Continuem amb les ajudes de la conducció i aquí trobem el limitador i el regulador o creuer. Si volem limitar el vehicle, aquesta rodeta el que hem de fer és posar-la cap a dalt, que marqui el límit. Un cop el tenim aquí, a la part del darrere tenim dos mecanismes, el superior i l'inferior, que ens servirà per marcar la velocitat a la qual volem regular el vehicle. És a dir, jo puc pujar o puc baixar la velocitat. Si us hi fixeu, en pantalla, jo ara mateix estic pujant la velocitat a la forma superior i si li dono la part inferior, l'aniré baixant. Un cop tingui la velocitat a la qual vull limitar el vehicle, tornarem cap aquí i activarem. Ara desaparegut la pausa i tenim un on. El vehicle no passarà de 65 km per hora. Aquesta ajuda de conducció és recomanable fer-la i utilitzar-la en ciutats. En canvi, si tornem a baixar la rodeta al centre i ho desactivarem tot, i si volem posar el creuer, baixem avall, cruis. D'aquesta manera el que li estem dient al cotxe és que volem que mantingui una velocitat contínua. El funcionament serà el mateix, la diferència és que ara mateix visualment no trobarem una referència de velocitat aquí, perquè el cotxe està parat. Quan estiguem en moviment, sortirà la velocitat real. Si circulem a 90 km per hora, sortirà un 90. Si circulem a 100, sortirà un 100. Per la part de darrere, al igual que el limitador, per la part superior o per la part inferior, vale, posarem la velocitat desitjada. Un cop la tinguem, el mecanisme és el mateix. Activem per aquí. I aquí sí que és important remarcar que quan tinguem el creuer activat, els peus han d'anar fora dels pedals, perquè el cotxe mantindrà la velocitat contínua. En el moment que decidim tocar un pedal per frenar, per accelerar, perquè sigui necessari la conducció, això automàticament es desactivarà.